Criatures misterioses. Hola, sóc Clara Castelló i vos contaré la història de les dentoles, escrita per Víctor Labrado, que tracta d'un ésser misteriós que s'apareix a les nits als llavadors. No se sap qui és ni com es diu, si té nom, ni per què a la mitjanit o a la matinada, quan pocs s'atreveixen pels camins, ella, sempre en llavadors apartats, a la vora dels pobles, es mostra rentant roba, obsedida a ensabonar-la i aclarir-la, refregant-la amb fúria, sense descans, sempre el front baix, mirant al davant mentre fa sabonera. És una vella de figura seca i llargaruda, tota de dol. De les robes negres només li destaquen unes mans sarmentoses. La sola part visible del seu cos són mans dures, totes pell i os, de dits prims i llargs i ossuts. No desvia mai la vista de la peça que renta quan algú li passa a la vora, ni encara que la provoquen a conversa. Només respon si li encerten la paraula, si li demanen quina hora és o si li fan alguna observació sobre dents o dentadures. El cap cobert amb un mocador lligat al coll només mostra la cara si alça el cap per donar resposta a les úniques preguntes que atén. És aleshores quan fa feredat. De les alteracions promogudes per aquesta ambigua visió o por dels llavadors, en resta memòria certa en diverses poblacions valencianes. El llavador era un lloc públic de dia, secret i aïllat de nit. De dia, el camí del llavador era un tràfic constant, a la vista de tots, de dones anant i tornant de l'aigua. Amb passos segurs, les dones caminaven ben dretes, sota la ferrada plena de roba, sostenint-la en equilibri. El pes al cap les feia altives, lentes, senyores. Els homes venien a mirar-les passar. Els més decidits a parlar-los. N'hi havia de més esteticistes que les preferien cenyides, de més casolans que se les triaven llustroses, de més valents que les volien ferèstegues o de més pragmàtics que s'estimaven més les reposades. Era un lloc per anar-hi de dia, amb bona claror i bones companyies. «No aneu de nit al llavador», deien les mares a les filles. «I per què no hi hem d'anar de nit?», se sorprenien elles. I per provar-ho, amb les amiguetes es posaven d'acord, cadascuna amb un llençolet dins el poal, i se n'anaven totes juntes a poqueta nit cap al llavador. Malgrat la inquietud de les mares, que no ho volien de cap manera. Pel camí, els xics del poble, emboscats per les bardisses, els tiraven pedretes i reien de lluny, però elles arribaven al llavador, de pressa es rentaven el seu llençolet, se'n tornaven a casa i no els passava res. Però alguna, sense dir res a ningú, va esperar la nit i d'amagat, a una hora que no la podien veure ni sentir, va traure el poalet al carrer, tancar la porta i rodar la clau. I a bon pas se'n va anar tota decidida, sola, carrer avall. De seguida
el campanar es posava a tocar hores. Les campanes ressonaven solemnes. Justament quan passava per davant l'església, s'aturaven. Un home solitari travessava la plaça. Llavors, ella volia saber l'hora. Hauria pogut comptar les campanades i no ho havia fet. «Escolte, home, quina hora és?» Tot misteriós, com qui revela el secret més ocult, va dir l'home. «Les 3». Ho deia alçant el llavi superior i arrufant el nas, que és una forma de parlar que fa molta impressió. Mostrava unes dents llarguíssimes que feien por. No per això va fer ella mitja volta per tornar-se'n a casa. No, al contrari. Encara s'afanyava més camí del llavador, deixava el poble arrere i emprenia la sendera que baixava a l'aigua quan totes les altres dones dormien soles o a la vora dels marits, arrupides contra ells o defugint-los en un cantó del llit, segons l'humor i el temps càlid o fred. La nit se somovia fent-li tots els efectes amb què la fosca promou la por. Que si el vent allargant-se entre els arbres, que si una ombra ara hi hadés, i tots els sorolls de més lluny o de ben prop, inexplicables, succeint-se sense repòs, donant agonia, aborronant-la. La nit no la convidava a cap festa. Sentia de lluny un plor de criatura. Havia de ser valenta, la fadrina, venint a l'aigua per la senda fosca de poca lluna, en silenci. Baixava a pas viu, atenta a les remors i als signes de la nit. Poc sabem els seus motius. El plor s'apagava i reprenia. Ella podria justificar-se dient que, anant-hi de nit, s'estalviava la calor del llarg camí, carregades com anaven al llavador, o que així no havia de compartir l'aigua, sempre poca, amb les altres dones que hi anaven de dia, sempre massa. El plor de xiquet es feia més clar i distint, pròxim. No era cap figuració seua o efecte de la pròpia imaginació. El plor es feia més potent, més clar a mesura que baixava per la costera i se'l va trobar davant d'ella, abandonat a la soca d'un garrofer. «Açò què és? Mare de Déu! Un xiquet embolicat en una flassada, bramant desesperat, de nit. Pobret meu!» El va agafar al braç. «Per què plora el meu xiquet?» I fent-li festes, mirant-se'l bé, li va veure blancor dins la boqueta. «Si ja té dentetes!» es va exclamar tota sorpresa. Amb una veuarra com un tro, la criatureta li va respondre: «I queixalets també!» I mentre ho deia, alçant el llavi superior i arrufant el nas, li mostrava uns queixals enormes, fent punxes, rovellats i verdosos de floridura que li van gelar el cor. Se la va quedar mirant així, amb la boca oberta, i els ulls no desmereixien de les dentoles, enjogassats i goluts de voler alguna cosa que ella no sabia, que la feia avergonyir. En una situació així, poc es pot fer. Ella només el va amollar i en pegar bac contra terra es va sentir un tro. El xiquet havia esclatat, desfet en l'aire, enmig d'una pudor de socarrat molt sospitosa. Tampoc per això, l'obstinada fadrina no va recular, no obstant aquell senyal funest
tan contundent i esgarrifós. Valenta, doncs, la dona, sola, finalment va arribar al llavador, en l'estat de nervis previsible després del tràngol. Va traure del poal el llençolet i el va submergir al safareig amb les dues mans, amb les ganes d'avançar faena que són d'imaginar. Tot seguit, va començar a ensabonar-lo damunt la llosa, començava a fer sabonera i per l'aigua, negra de tan neta, surava i s'escampava un núvol blanc de sabó diluït. La fadrina havia començat a rentar sola, en un llavador desert. De sobte, ha sentit una presència. Ha arribat amb suaus passos, sense ser vista ni sentida, una altra dona, seca i llargaruda, tota de dol. Amb aquelles mans sarmentoses, totes pell i os, dures, de dits prims i llargs i ossuts, frega la roba amb tanta ràbia que aquell mateix moviment la saxa tota de cap a peus. La cara li l'oculta el mocador, que sobre el front li fa un arc d'ombra, una buidor oval i fosca on hauria de tindre la cara. L'altra no vol renunciar a sentir-se acompanyada i mentre la mira de reüll, pensa maneres de traure-li conversa. La nit que fa, tanta roba encara, el sabó que no fa prou bromera, de nit tota l'aigua que vols, de dia les altres l'embruten, que si la gallina de dalt caga la de baix, que si cada bugadeta per damunt llençolet, que si massa roba i poc sabó i tan neta que la volen, que si estic farta i avorrida, i encara et rondaré morena si el guitarró no es trenca. Tot inútil. La forastera no torna resposta, no desvia mai la vista de la peça que renta. Forastera perquè no cal veure-li la cara per a saber que no és ningú del poble. Cal resignar-se al silenci que imposa la forastera. Són dues dones soles i renten. Renten una certa roba, la fadrina un llençol, mentre que l'altra frega uns pantalons amb un raspall d'espart, imatge que conforma una metàfora prou poderosa per estalviar-nos comentari ni interpretacions. De sobte, la fadrina troba un tema nou. Sap què m'ha passat venint? I li ho conta, i acaba que diu: unes dents aixina de llargues tenia. Mai que ho haguera dit. Les mans sarmentoses de la vella inhumana es van aturar i van restar en l'aire, degotant aigua i sabó. L'altra ho va repetir. Unes dents aixina de llargues. La vella gànguil va alçar el cap a poc, molt a poc. Aleshores, on havia de ser la cara, al fons de l'oval buit i fosc que li feia el mocador de cap, li van llampegar 2 punts de foc, que eren els ulls, i fent-se llum amb aquell foc dels ulls, alçant el llavi superior i arrufant el nas, mostrar unes dentoles enormes, fent punxes, rovellades i verdoses de floridura, ben arrelades a les genives, esmolades com el tall d'una espasa, i va dir: «Són com estes». Criatures misterioses. Les dentoles, de Víctor Labrado, podcast de la Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València.